La festa de Sant Roc és la més antiga de la ciutat. Se celebra ininterrompudament des de 1589 i enguany fa 425 anys. Aquest aniversari és l'excusa per donar a conèixer a través d'una exposició un barri ara desaparegut, el de la Catedral. Que a partir de la reforma dels anys 40, després de la Guerra Civil, i per desgràcia, degut al bombardeig que va haver-hi el 30 d'octubre de 1938, va ser molt afectat al barri i això va motivar la reforma amb l'Avinguda de la Catedral i la demolició de molts carrers i la diàspora de 1.700 veïns que vivien al centre de la ciutat des de feia generacions i generacions i generacions. El que és l'Avinguda de la Catedral hi havia dos carrers, el carrer de la Corrívia, a la dreta, diguéssim, des de casa, i a l'esquerra el carrer del Bou de la Plaça Nova. Quan van bombardejar i van tirar el que era aquella manzana, que va quedar molt afectat tot, doncs llavors va caure tot i quan es va acabar la guerra, amb temps, es va acabar de tirar tot a terra i es va fer l'Avinguda de la Catedral. A l'exposició es poden veure documents originals de la Comissió de Festes, els més antics de mitjan segle XVIII, així com tot un seguit de cartells de festes i una exposició fotogràfica de gran format. Es pot veure no només la història del barri, sinó sobretot la història de la ciutat i, a més, la història del país, perquè es va veient les diferents èpoques per les que ha passat. Evidentment, ens documenten quina era la realitat d'una societat que ja no és l'actual, evidentment.